Benvinguda i benvingut a aquesta lliçó número 2 d'aquest curs que et vol donar eines perquè tinguis una pau invulnerable i les teves relacions siguin harmòniques a l'escola, a l'institut, a casa, a la universitat, a la feina, al lloc on tu normalment hi estiguis. Ara et donaré una estratègia que és molt senzilla d'entendre, difícil de posar a terme, però senzilla, i que transforma extraordinàriament la teva vida si la portes a terme. Jo pressuposo que la primera ja l'has practicada, ja la tens integrada. Per tant, puc entrar en aquesta amb tota la calma del món. El consell, la frase, l'eina és ben senzilla. Renuncia a la culpa. Sí, ho has sentit bé. Renuncia a culpar a la gent. Renuncia a culpar-te a tu i culpar als altres. Assumeix la teva responsabilitat. Quan jo assumeixo la meva responsabilitat i decideixo deixar de culpar als altres, em torno una persona poderosa, una persona que puc decidir. És a dir, quan jo culpo als altres, els estic donant el poder sobre la meva vida. Mira, els altres seran com siguin, és el seu problema, però tu seràs la persona que tu vulguis ser, així que decideix qui vols ser. I per decidir-ho, aquesta eina és fonamental. Deixa de culpar als altres. Deixa de tirar les culpes als altres. Mama, és que em poses dels nervis. Mentida. Ets tu la que et poses dels nervis per coses que segurament no tens resoltes. Així que assumeix la teva responsabilitat. Mama! Assumeixo la meva responsabilitat i decideixo que no em poses dels nervis. I si em poso dels nervis, sóc jo la culpable de posar-me dels nervis. Perquè altres nenes, altres nens, altres joves, altres adolescents, amb una mare així estarien la mar de contents. Així que deu ser causa meva, deu ser culpa meva, deu ser causa meva. I assumeixo la meva responsabilitat. I per tant actuo fent les coses que he de fer. No culpis a ningú. No agradeixis. No culpis a ningú. Aquesta idea és simple. I ja està, no aniré molt més enllà. Però adona tant que la majoria de persones adultes es limiten a no assumir la seva responsabilitat. Adona tant que la majoria de persones adultes es limiten a culpar a tothom, al govern, a la inflació, a l'economia, a la crisi, a que quan jo era petit això no existia, a que resulta que aquell és un antipàtic, a que culpen els altres. Amb quin objectiu? Amb l'objectiu de no assumir la pròpia responsabilitat. Però així sempre seran víctimes, perquè una persona que culpa l'altre admet que l'altre té més poder sobre ell i per tant és víctima. I quan un comprèn que de pell cap endintre ningú mana, només que jo, llavors és lliure. Llavors, jo vull que comprovis la diferència entre el que es produeix dintre teu a l'hora de culpar a l'altre i a l'hora de no culpar-lo. Fes un experiment. Avui a la classe, a 3 persones de la classe, els culpes d'algú. És que sempre! I els culpes. I comprova els resultats. Aviam si et cuiden, aviam si t'estimen, aviam si et diuen que ets una persona que vals la pena. I després, observa el que passa dintre teu. Si dintre teu apareix pau, si dintre teu apareix felicitat, després de culpar-los. I després, o demà, fes un altre experiment. Davant d'un problema, limita't a no culpar i assumir la teva responsabilitat. Escolta'm, digue'm els deures. Diu, ai, se m'han oblidat. Ui, et anava a culpar. I dius, tens raó, assumeixo la responsabilitat de que jo he d'apuntar els meus deures. Per tant, tu no tens la culpa. A partir d'ara, jo assumiré la meva responsabilitat. I quan tu et dius això sobre tu, observa el que apareix dintre teu. Si apareix més pau, si apareix més felicitat. I observa també les relacions harmòniques amb els altres. Quan no els culpes, com et miren, com es relacionen, com poden parlar amb tu. I en canvi, quan els culpes, quan els acuses, quan els culpes, de quina forma ells es relacionen. Molt bé, aquesta lliçó número 2, ja veus que és senzilla, que és simple, com a mínim d'entendre. Jo no dic que sigui fàcil de portar a terme. Aquesta lliçó número 2 s'acaba aquí. Jo crec que s'entén amb tota facilitat. Si renuncies a la culpa, la teva vida s'omplirà de goig. La teva vida s'omplirà de poder.
tu seràs una persona més feliç i les teves relacions seran més harmòniques. Aquest era el secret número 2. Tant de bo que a mi, quan era jove, quan era adolescent, algú m'ho hagués explicat. M'hagués estalviat molts i molts problemes. Tant de bo que tu, que els estàs escoltant, els segueixis. Si vols, quan hagis fet els exercicis que t'ajudaran a acabar de comprendre aquesta eina, aquesta estratègia, quan hagis fet aquests exercicis, si vols, ens podem veure a la lliçó número 3, on t'ensenyaré una tercera estratègia que també porta a aprofundir en la pau i que aquesta pau sigui cada vegada més invulnerable. I de nou, gràcies per estar aquí.